dins la novel·la he cultivat gairebé tots els gèneres literaris. La poesia, l'assaig, el teatre i la narració breu. Diversos dels meus llibres duen el nom de l'alquimista, poemes de l'alquimista, quaderns de l'alquimista. La gent es pregunta i em pregunta sovint què vol dir i què vull dir amb aquest nom de l'alquimista. Quan jo tenia uns 15 anys em va fascinar la figura de Ramon Llull, que es deia que era un alquimista, i la idea d'aquesta d'alquímia, de que la poesia és alquímia, m'ha fascinat des de sempre, i la idea de que jo havia d'escriure uns poemes de l'alquimista, uns quaderns de l'alquimista i gairebé un teatre alquímic m'ha estat un nord que no he oblidat mai. I per això, inclús els meus contes, en certa manera, no he volgut repetir el títol d'alquimista, però hi ha la mateixa idea de que la vida és alquímia, és a dir, que encara que nosaltres vulguem barrejar tots els elements que la vida ens ofereix, també som joguet i també som part d'un experiment que va més enllà del que un mateix voldria. El meu pare era pintor. De molt jove, per guanyar-se la vida, havia fet de dibuixant de teixits. Després, quan jo vaig néixer, va fer joguines. Això va durar uns quants anys, però em sembla que aquestes joguines tampoc li donaven massa i, aleshores, va dedicar-se a la decoració, que de fet és l'ocupació que el durarà molts anys i en la qual es guanyarà la vida sense deixar de pintar, sense deixar de fer exposicions a Barcelona. Ja de molt petit, quan jo tenia 5 o 6 anys, el meu pare em va fer un retrat. I després, durant anys successius, em va anar fent alguns retrats. Jo els veia exposats. Per tant, l'ambient que jo respiro a casa meva de petit, quan torno de l'internat, perquè cal dir que a partir dels 8 anys jo vaig anar a un internat, és sempre un ambient artístic. El meu pare em duia de petit a les exposicions, em duia a la Sala Parés, a les Laietanes i la Pinacoteca, que eren les 3 grans sales de Barcelona d'aquells anys. I la seva amistat amb en Montpou i amb en Labarta, però sobretot amb en Montpou, que venia de molt jove, va durar tota la vida. Amb en Montpou anàvem a estiuejar junts a Calella de Palafrugell i havien tingut l'estudi junts. Per tant, a casa meva, a través del meu pare i dels seus amics, jo sentia sempre parlar de pintura, dels problemes artístics. El nom de Picasso es confon amb la meva infantesa. És un dels noms que jo de petit sentia pronunciar el meu pare quan discutia amb els seus amics pintors, sobretot amb Montpou o Labarta, sobre pintura. Hi havia els noms de Mir, de Nonell i de Picasso. I ja una mica més endavant, més tard, quan jo tenia 15 o 16 anys, recordo que la revista Art, en el seu primer número, del 1933, ja començava amb un article sobre Picasso a Barcelona. Però en l'última pàgina d'aquesta revista hi havia justament en petit la reproducció d'un quadre que em va fascinar molt, que és La vida, del 1903. Jo de tant en tant anava al saló de casa per mirar-me aquest quadre. Els seus interrogants em van acompanyar fins que vaig desxifrar molt més tard el contingut d'aquest quadre. Després de 6 anys d'estar intern als Hermanos, vaig passar a l'Institut Tècnic Eulàlia, també intern, però era un col·legi amb un esperit molt diferent, molt més liberal i amb unes idees més progressistes ja i catalanistes. Però un cop acabat el batxillerat, en lloc d'entrar a la universitat, potser a causa dels meus anys de reclusió tenia tantes ànsies de participar en la vida
que tot seguit vaig començar la col·laboració literària a la Humanitat, on vaig fer intervius, per exemple, a Josep Maria de Sagarra i a Federico García Lorca, a part d'alguns articles sobre llibres. I va ser aleshores quan Foix em va cridar a la publicitat i així vaig començar a col·laborar a la publicitat també amb articles literaris. La noia que em roba el son tenia ulls negres, ben negres. Alhora que el sol es pon encara es feien més negres. La noia que em roba el cor té les mans blanques, ben blanques. Tot en mi es tornava d'or si em tocava amb les mans blanques. La noia que m'ho ha pres tot, un secret a les entranyes. Per això vetllo la son i medito llunes blanques. Amb la guerra, la meva vida i tots els meus projectes se'n van anar en orris. Però, així i tot, vaig llegir molt. Potser ha estat l'època de la meva vida en què he llegit més. Immediatament després d'acabada la guerra, vaig intentar refer el ritme de vida interior, o almenys d'establir contacte entre les noves generacions i les velles generacions. Passava molts dies anant amunt i avall de Barcelona, agafant el 22, per anar a veure en Segarra o en Riba, per establir contactes i lligams. I les primeres sessions dels Amics de la Poesia que es van fer aquí a casa, inclús per dissimular, me'n recordo que vaig comprar pastes i xerès per si la poesia venia, que semblés una reunió més mundana, més burgesa. I en els papers, que jo mateix inscrivia aquestes sessions per dissimular, i posava una data de 10 anys anteriors, cosa que ara em sembla bastant inversemblant, perquè, esclar, jo tenia 20 o 25 anys, però hi havia allà gent que en tenia 22, per tant haurien tingut 12 anys, però en aquella època em semblava que amb això dissimulava molt. Acabada la guerra, vaig entrar a la universitat, tot i que jo no, pròpiament, no em sentia un universitari. Però això em va permetre entrar en contacte amb les noves generacions i posar-les també en contacte amb la gent gran. I va ser gràcies a això que junt amb Santiago Pey i Ramon Aramon vam poder refer els estudis universitaris catalans clandestinament que van començar a funcionar a partir del gener del 1942. I una mica més tard, o sigui el 1944, vaig fundar la revista Poesia, que és on per primera vegada s'hi troben mesclats la gent gran, com Foix, Riba, Segarra, amb la gent jove i noms nous, com Romeu, Triadú, Perucho, etc. La sabata. He donat el meu cor a una dona barata. Se'm podria les mans. Qui l'hauria volgut? En les escombraries una vella sabata fa el mateix goig i sembla un tresor mig perdut. Totes les noies fines que ronden a ma vora no han tingut la virtut de donar-me el consol que dona una abraçada, pues que l'home no plora pels ulls, plora pel sexe, i és amarg plorar sol. Vull que ho sàpiguen bé les parentes i amigues. Josep Palau no és àngel ni és un infant model. Si tenien de mi una imatge bonica, ara jo els n'ofereixo una de ben fidel. No vull més ficcions al voltant de la vida. Aquella mascarada ha durat massa temps. Com que us angunieja que us mostri la ferida, per això deixo encara la sabata en els fems. El 1945 obtinc una beca del govern francès per anar a París, i a més la il·lusió que espero conèixer Picasso, i vaig també amb moltes ganes de penetrar en el teatre, conèixer el teatre a fons. I a París vaig tenir ocasió de veure Laurence Olivier, Gerard Philippe, el Berliner Ensemble, vaig veure molt bon teatre. Però en el sentit pràctic només vaig aconseguir de fer durant uns mesos assistent del Sacha Pitoev. Després va venir una època negra de gran crisi. Durant uns 5 anys a París vaig fer de tot. Professor d'espanyol, quan l'ocasió es presentava, cambrer, vigilant nocturn en el passatge del Lido,
omplir sobres amb adreces, tot el que es presentava per sortir del pas, fins que l'any 1954 vaig tenir la sort d'entrar com a secretari a la Casa de Mèxic de la ciutat universitària. Això em va donar una gran estabilitat i va significar un canvi de vida, i també és en aquells moments quan faig bastantes emissions de ràdio sobre teatre espanyol principalment, i algunes amb Maria Casares. Quan vaig anar a París, la meva idea principal era la de conèixer Picasso, i vaig trigar bastant, un any i mig, a conèixer-lo. Cap dels conductes o de les persones amb les que semblava que hi havia d'accedir no m'hi va apropar, i finalment va ser perquè havia escrit un llibre sobre Picasso que li va dir Ferran Canyameres i que m'hi va presentar, però vaig trigar un any i mig. Havia anat a una conferència de l'Abbé Morel que va donar a la Sorbona i que n'hi vaig poder entrar, pensant que allà també trobaria gent que m'hi faria de bé. Finalment, el dia que m'hi vaig presentar, jo em sentia, estava malalt, vaig anar-hi amb abric, barret, bufanda, i no m'hauria llevat si no hagués estat a causa de la cita que tenia amb Picasso. Era a final de maig del 1947 i en apropar-m'hi, Picasso potser es va adonar de la meva extrema timidesa i em va dir una frase inoblidable: és estrany que no ens hàgim conegut abans. Artaud és un capítol important en la meva vida perquè quan vaig arribar a París no n'havia sentit mai a parlar, i quan el vaig descobrir em va semblar que era el poeta més extraordinari de la seva generació i vaig tenir ganes de conèixer-lo. Això va coincidir amb un moment molt negre de la meva vida, i jo crec que la coneixença d'Artaud té no solament un significat literari, sinó també vital, molt important per a mi. És dir, jo crec que assumint l'alienació d'Artaud vaig evitar d'alienar-me jo mateix. Potser la gent no s'ha donat compte de que hi ha hagut aquest fenomen interior. Jo crec que el meu article sobre Artaud que vaig publicar a Ariel és possiblement el primer que es publica a Espanya. Al principi Artaud era dur de veure i em va significar unes estones gairebé de perill físic, que vaig passar una certa por, fins que ell es va també adonar de que jo hi anava amb intencions no amagades i em va adquirir més confiança, em va donar fotos seves i inclús alguna vegada el vaig dur a passejar per París perquè Artaud estava reclòs i no podia sortir del sanatori si algú no es comprometia a acompanyar-lo. Amb els estalvis de París em vaig comprar un petit terreny i em vaig fer edificar aquí una petita casa on he passat 10 o 12 anys. I és des d'aquí, a Grifeu, que és un barri de Llançà, on molt sovint agafava el tren per anar canviant a Portbou fins a Caen per anar a veure Picasso. Aquest trajecte l'he fet bastantes vegades. I Picasso em començava a rebre cada vegada més normalment. Però així i tot em va posar algun parany per veure realment la meva intenció. Per exemple, una vegada jo hi anava amb un dels grans volums de Zerbós i a dins hi tenia les fitxes del que jo apuntava, del que ell em deia. I un dia em diu, deixa'm aquest volum perquè fa temps que no l'he vist. I li responc, si el té allà a l'entrada, els té tots. No, em penso que aquest no el tinc, deixa'me'l. I me'l va fer deixar, diu, ja el recolliràs demà. I l'endemà hi vaig i diu, el teu llibre és allí i les fitxes estan en el seu lloc. Una manera de dir-me clarament que havia volgut llegir el que jo hi escrivia. Però em penso que aquest examen vaig mereixer un aprovat perquè jo procurava reflectir el més precís que podia allò que ell em deia.
durant els anys que em vaig viure aquí sol a Grifeu, em vaig dedicar de ple a la investigació de Picasso, anant als indrets on ell havia estat de Catalunya, Horta, Cadaqués i Gósol, i anant a veure els amics que encara vivien de l'època dels Quatre Gats, sobretot Pallarès, Vidal Ventosa i Junyer Vidal, i també el doctor Reventós. I els primers fruits d'aquest esforç per penetrar en l'obra de Picasso van ser el Picasso Catalunya i Picasso i els seus amics catalans. Va ser després d'aquestes dues obres quan encara em vaig proposar aleshores d'aprofundir amb molta més vastitud l'obra de Picasso des dels seus inicis. Mentre vivia, Vidal Ventosa era l'home que feia d'intermediari a Barcelona per saber si les obres de Picasso eren autèntiques o no. Quan va morir Vidal Ventosa, després, a través de diverses persones, jo mateix duíem les obres a Picasso. Però mort Picasso, com que aquest en vida, davant de gent de la seva confiança, com Michel Leiris i Madame Leiris, que eren els seus galeristes, i la gent amb qui ell es recolzava, va demostrar la confiança que tenia en mi, ha fet que actualment molt sovint sigui jo el que haig de certificar certs Picassos. I m'han arribat a cridar diverses vegades de Ginebra o m'envien obres d'altres punts molt distants per certificar Picassos i investigar si un Picasso és autèntic o no. Una de les feines que a París m'agradava més era el de fer d'extra en el cinema, extra de petits papers. Això em va permetre de veure el cinema per dins, veure actuar grans estrelles com Michel Morgan o Ralph Ballone i veure dirigir Duvivier o René Clair o Clouseau. L'únic film en el qual vaig tenir una mica de relleu va ser en El Salaire de la peur de Clouseau. Van donar-me unes quantes rèpliques i fins i tot em pensava que això em permetria seguir una carrera cinematogràfica més important. Però, per desgràcia, un dia em va dir aquesta escena l'ha de fer Yves Faumaré. I jo, que creia saber el francès, no vaig comprendre el que em volia dir. Volia dir ho ha de fer divertint-se, prenent-s'ho en broma. I aleshores, a partir d'aquell moment, com que no ho vaig interpretar bé, em va eliminar del tot.